Recordeu tancar els micros, sisplau, que se senten molts sorolls externs. Sí, perdoneu, A ver, mañana tengo que ir a la farmacia y encargaremos. Helena, el micro. Ay, sí, perdona. Mireu de tenir els micros tancats, sisplau, que si no sempre tenim intervencions amb sorolls i interferències. I bé, doncs tornem-hi, demanem disculpes a tots els veïns i veïnes que puguin estar interessats en o hagin intentat seguir aquest ple. Aquest ple hauria d'haver començat a les 7, vam fer un càlcul no ajustat de la distància entre els dos plens. I, per tant, demano disculpes als veïns i veïnes i als companys del consistori perquè anem una mica tard per l'hora que havíem previst. Comencem doncs el ple extraordinari urgent d'ordenances. El primer punt que ens obliga al ser extraordinari és la motivació de l'urgència. En aquest cas, aquest ple d'ordenances ve d'un seguit de trobades amb els companys i companyes del consistori des del mes de juliol a la primera i després d'anar al setembre i l'octubre. Aquest ajuntament, ja d'aquests dos mandats, intentem fer uns grups de treball, ja ho havíem fet en el mandat passat i en aquest també, en els que puguem debatre i intentar entendre la bondat de les propostes que es fan i els objectius que busquen i volen acompanyar. I, per tant, el que hem fet és estirar al màxim aquest temps. Ja havíem anunciat que avui, amb els companys del consistori, avui aniria l'aprovació d'ordenances inicial, però que ho faríem com hem fet, amb un ple extraordinari i en aquest cas urgent pel temps que es necessita per fer la convocatòria del ple. També és veritat que mentre hem estat treballant hem anat observant amb moltes ganes a veure si se'ns aclarien diferents horitzons que el regidor, el tinent d'alcalde d'Economia ens explicarà, de necessitats de conèixer de realitats que ens hauria d'haver aclarit en aquest cas l'administració de l'estat espanyol, que és qui regula d'alguna manera i de molta manera les possibles necessitats, els ajuts, els acompanyaments econòmics amb els seus pressupostos generals de l'estat i amb altres ordres que poden aclarir-nos diferents variables com són els ingressos possibles que tindria aquest Ajuntament.
Això tampoc no ha estat així i com que la data que ens havíem marcat per poder treballar i arribar amb l'aprovació definitiva de les ordenances dins de l'any 2020 per poder passessin a ser a partir del 1 de gener del 2021 ja vigents, tal com ens obliga la llei, doncs avui és dels darrers dies que aquest calendari permetia datar-ho i per això avui s'ha convocat. Dilluns es va convocar, un cop es va fer la informativa de ple aquesta sessió plenària. Per tant, una mica el recull de tota la motivació d'urgència. No sé si algú vol fer algun comentari. No? Doncs aniré preguntant al grup perquè no anem abans i no ho sé. Senyor Valdric. A favor. Gràcies, senyor Valdric. Senyor Sánchez. Por. Gràcies, senyora Lara. A favor. Gràcies. I la senyora Casarona. A favor. Gràcies. Doncs un cop queda aprovada la urgència, passem al punt número 2, que és la modificació de les ordenances fiscals per l'exercici 2021. En aquest cas tampoc no hem negociat si seria en ROM o no. Hem mirat què va passar l'any passat, ho hem fet dins de ROM. Hem entès que era així i, per tant, pot ser que el regidor ponent necessiti dues intervencions. El mandat passat ja ens va passar que la primera intervenció no va tenir temps d'acabar de fer l'exposició, la farà en el segon torn. Senyor Brossa. Sí, molt bon vespre a tothom. Comencem aquesta defensa d'aquesta aprovació inicial de les ordenances fiscals. A Sant Quirze tenim 35 ordenances fiscals i se'n modifiquen 9. Les passem ràpidament a comentar. L'ordenança general es modifica el calendari i es permet que les escombraries es paguin en 2 terminis en el cas dels domiciliats i es regula l'ajornament del fraccionament en cas d'estats d'emergència o alarma. La segona ordenança que es modifica és l'IBI, que s'incrementa 1,8% el tipus general, que situa el 0,578, i el 10% s'augmenta el 10% al 10% dels rebuts de més import d'oficines industrials i comercials. La tercera ordenança que es proposa modificar és l'IAE. En aquest cas és per fer una bonificació d'un 25% de descompte a les empreses que entrin amb un rendiment net negatiu, amb un màxim de 2.000 euros. La quarta ordenança és l'ICIO, que s'incorporen algunes raons tècniques, de caràcter tècnic. La cinquena és la taxa d'ocupació de la via pública, que en aquest cas es tracta d'incorporar una bonificació d'un 25%, d'una rebaixa d'un 25% pel que respecta a l'ocupació de les terrasses. La relacionada amb els esports, que s'incorporen nous usos i alhora hi ha una petita modificació d'una exempció en lloc d'un tercer trimestre sigui el quart trimestre. L'ordenança que també es proposa modificar són les escombraries, que hi ha alguna modificació a l'alça pel que respecta a les residències i als bancs, alguna a la baixa com és la restauració, i també es fa pagar l'Ajuntament en casos destinats a l'habitatge. L'ordenança que també es modifica és la dels mercats, en el cas de Can Torres, rebaixant un 25% els paradistes per l'any vinent i també amb el període de cobrament i fraccionament més tard per facilitar els pagaments. I finalment una ordenança que és un preu públic que es planteja l'exempció de cara a l'any vinent atenent al Covid són les franges de protecció. Aquest és una mica el resum de les 9 modificacions que portem avui a ple. Insisteixo, 26 estan congelades, 26 de les 35 es proposen que siguin les mateixes. De les 9 modificades, 6 és per incorporar beneficis, com és introduir una nova bonificació a l'IAE que s'afegeixen ja a totes les existents, com d'augmentar plantilla, com de fer ús d'energies renovables i d'anar a totes les bonificacions que ens permet la llei. 2 més de beneficis també, com són les deduccions, les rebaixes en el cas del 25% a l'ocupació de les terrasses pels restauradors i la rebaixa del 25% pel que respecta al mercadet de Can Torres i 2 més beneficis pel que respecta a les facilitats amb el pagament, com és el cas de les escombraries amb 2 terminis, els domiciliats i facilitar també el pagament a tots els mercats i finalment el tema de les franges de deixar en suspens de cara a l'any vinent. Per tant, de les 9 modificades, 6 són beneficis per la ciutadania,
2 d'elles, 8, són modificacions de caràcter tècnic o d'ajustos, com seria l'ICIO o el tema dels esports, i finalment entrant amb el tema que ens ocupa, que és l'IBI, que és la que es planteja augmentar aquest 1,8% al tipus general i el 10% a l'específic, donar algunes dades. L'1,8% del general implicarà un augment de la recaptació de 112.000 euros amb més de 12.000 rebuts i el 10% de l'específic de 124.000 euros d'augment amb 87 rebuts. Per tant, el gruix de l'augment de l'IBI el paguen aquests 87 rebuts de més import d'industrial, comercial i d'oficines. L'increment mig del rebut de l'IBI situa en 9,17 euros i en el tram residencial més comú, que seria entre 10 i 25 euros d'increment anual, que això seria entre 1 i 2 euros d'increment per família i per mes. Per tant, resumint una miqueta el que passa amb l'IBI, és un increment redistributiu que es demana major esforç amb aquells immobles més grans, 87 rebuts paguen més d'increment que 12.255 i alhora és un increment prudent. Estem parlant de 9,17 euros a l'any d'increment per rebut i, com els comentava, en el tram residencial més comú, entre 10 i 25 euros l'any d'increment que respecten aquests 1-2 euros d'increment per família i per mes. Per resumir, en aquests 5 minuts i acabar la intervenció, les ordenances fiscals entenem que responen a les necessitats actuals i futures per superar aquesta pandèmia. Ara no tenim temps per fer el detall, però els últims 2 mesos, avui i el mes de setembre, hem modificat pressupostos per valor de més d'1 milió d'euros per fer front a la pandèmia. Hi ha hagut 700.000 euros en diferents programes d'ajut i aquestes ordenances responen a seguir podent fer front a aquestes necessitats. Com a segon element, diríem que són justes i amb beneficis per ajudar col·lectius específics, a les empreses, a la restauració, als paradistes. Aquestes ordenances no retallen cap bonificació, sinó que l'únic que fan són incorporar-ne de noves. Alhora, garanteixen el suport al teixit de Sant Quirze. El nostre capítol 4, que donem suport a les entitats perquè hi hagin programes de suport de recolzament a l'escola bressol, a les AMPAs, a l'escola de música. Garantirà que de cara a l'any vinent tots aquests programes tinguin continuïtat i puguin ser fins i tot reforçats. El quart element són unes ordenances de contenció que estabilitzen els ingressos, que aquest augment que té l'IBI és fins i tot inferior o igual amb aquests àmbits que els comentava que es plantegen bonificar i beneficiar. I finalment, i l'últim element, han sigut unes ordenances debatudes. Hi ha hagut 5 reunions preparatòries, una informativa i agrair a tothom la participació de tots plegats i també dels equips tècnics per preparar i tenir aquesta proposta per Sant Quirze. Gràcies. Gràcies, senyor Brossa. Senyora Vendrick. Sí, bon vespre de nou. Aviam, primer que tot, jo no faré una intervenció analitzant ordenança per ordenança que es modifique. Nosaltres farem una intervenció fent una mica de declaració i unes reflexions del per què ens porta a votar el que votaríem avui en aquestes ordenances. És una mica explicar, perquè realment creiem que es fa difícil i que segurament per l'equip de govern encara més és proposar un increment, per exemple, de l'IBI pel proper exercici, perquè no és gens popular i, per tant, entenem que es fa difícil. Tenint en compte que la crisi que ens ha portat el Covid-19 i que segueix, i no és una crisi més, és unes evidències sense precedents, ja ho hem dit moltes vegades, que ha portat a escac a la humanitat i que marcarà les nostres vides, les nostres societats. Per tant, una crisi que no acabarà en uns mesos, com s'està veient, que costarà de remuntar, ERTEs, tancaments de comerços, acomiadaments, etc. Una mica pessimista. Pensem que cal prendre mesures que han de tenir un horitzó temporal i anar revisant-los, canviant-los i adaptant-los segons vagin succeint i canviant les circumstàncies o renovar-les amb el temps. Per què dic això si avui parlem d'ordenances, no? Doncs mirin, perquè en el fons som conscients que una de les formes per poder donar serveis i donar recursos a la ciutadania passa en bona part per la recaptació i en aquests dies i propers mesos serà necessari des de l'Ajuntament es pugui atendre els ciutadans amb les seves necessitats
ajuts, serveis al comerç, a les famílies vulnerables, a la gent gran, als joves, i per tant, i donat que a més encara no hi ha un nou finançament per part de l'Estat, clar, i avui per avui no està clar aquestes aportacions envers els ajuntaments, és més necessari que l'Ajuntament, que l'administració local, que al cap i a la fi és la més propera i a més és la primera a qui s'adreça el ciutadà, cal que tinguem els recursos econòmics per fer front a aquestes noves necessitats. És per això, tot i que no estaríem d'acord en general amb un increment de l'IBI, donat que suposa un esforç per molts ciutadans, és necessari que la ciutadania, en el seu conjunt, en aquests moments faci aquest sobreesforç que de ben segur haurà de revertir en el conjunt de la ciutadania pel benestar total del nostre municipi. Nosaltres donarem confiança en aquestes ordenances, esperant que aquestes es vegin reflectides en els primers pressupostos, que esperem que siguin els més ajustats possibles a la realitat actual i a les necessitats que la ciutadania té. Uns pressupostos posant en primer terme les mesures socials i econòmiques que necessiten per un Sant Quirze molt més cohesionat i inclusiu, incorporant les mesures per fer front a l'acció. Per això, avui els donem el nostre vot favorable, tenint en compte, això sí, que estarem atents a tots aquests canvis. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Boldí. Senyor Sánchez. Bona nit de nou amb aquest ple d'ordenances. Bé, en primer lloc, agrair el treball dels serveis econòmics, com no pot ser d'una altra manera, que un any més ens ha facilitat tota la feina prèvia i la feina que estem fent en aquesta intervenció amb els seus aclariments i els seus dubtes en tot moment i la informació que ens traslladen. Si no recordo malament, ahir o abans d'ahir rebíem informació per l'execució d'aquest ple. Bé, la meva companya, que és la que ha estat l'Ester, amb diferents reunions de les ordenances, com bé ha enumerat el regidor, doncs em transmet que la meva intervenció agraeixi també la predisposició que en tot moment ha tingut la regidoria, encapçalada, òbviament, pel senyor Brossa, que fa temps que ens coneixem i no m'ha deixat malament, perquè jo li vaig dir, pregunta-li a l'Àlex que sempre tindrà una resposta adequada i així ha estat, i per tant el nostre agraïment. Bé, dit això i centrant-se en el ple d'avui, el nostre vot serà diferent al de l'any passat. Serà diferent del de l'any passat, no és un vot de càstig ni no és un vot de confiança, com deia la senyora Baldric, no estem dins d'aquest paradigma nosaltres, sinó que entenem que haguessin hagut de jugar amb el pressupost durant aquest temps de pandèmia, amb partides, reduir partides, no executar partides, que és d'on emana, òbviament, la proposta d'ordenances que avui ens presenten, que és el fruit dels ingressos que té el nostre Ajuntament, creiem que encara hi ha partides que ens fan en aquests moments ja no tenir aquest vot, podem dir, de confiança i no fer, com els dic, un vot de càstig, sinó tot el contrari. Per nosaltres, entenem que aquest ple d'avui és una declaració d'intencions pel que fa a dir de manera clara que augmentaran l'IBI, com ja han fet d'altres vegades, i nosaltres en aquesta ocasió no només votaríem en contra de la pujada de l'IBI, perquè creiem que encara que sigui minsa, com vostè ha dit, les quantitats que ha dit, entenem que per la població en general potser no és uns grans imports, però direm allò que deia un gran president del nostre país, com era en Jordi Pujol. Això no toca, això ara no toca. Vull dir que permetin que, encara que sigui higiènica aquesta mesura, perquè l'IBI a vegades ens han salvat diferents exercicis econòmics, en aquests moments no és una mesura que la ciutadania rebi amb els braços oberts. I la ciutadania no entendria que un partit d'oposició, ni que tan sols un partit de govern, faci qualsevol pujada impositiva, fiscal, en aquell moment. Per tant, vagi per endavant que aquesta pujada crec que no és oportuna
com vostès l'han plantejat. Pel que fa a les diferents modificacions que vostè ha enumerat, jo em centro només en dues, la del IAE, perdó, la de la taxa d'ocupació i la dels mercats. És cert que fan una bonificació que s'ajusta i que és provocada per la situació del Covid que estem vivint. Això és innegable, si no cap municipi faria una rebaixa a diferents negocis que demanen un permís per guanyar diners, perquè evidentment les terrasses que demanen i les parades que demanen els comerciants, els restauradors, els de les fires, els dels mercats, ho fan per guanyar diners, és a dir, per invertir €1 i recuperar alguna cosa més d'aquell euro que inverteixen. Però entenem que aquesta bonificació es pot quedar curta. Jo tinc el dubte si la llei... tenia el dubte abans, fa uns mesos, de si la llei permetia o no permetia minvar qualsevol fet impositiu, com pot ser una bonificació que decreixi. M'agradaria saber si els tècnics o vostè mateix, senyor regidor, ens digués si aquesta modificació pot ser major. Recordo que se'ns va dir que en temps passats, però no tan passats, farà 4 mesos, si aquesta bonificació que volíem exercir el mes d'abril o maig, no recordo exactament, no es podia fer. Avui no, fa uns pocs dies que estem escoltant les notícies gens alentadores per a aquests sectors en els que possiblement no podran augmentar els seus guanys i, si volen, quan es pugui reobrir això, tornar a fer aquestes terrasses, aquestes ampliacions del seu espai tancat, doncs hauran de fer front a aquests pagaments que crec que haurien de ser, per tant, les bonificacions més grans. En qualsevol cas, no és un discurs tremendista i jo sé de la gran feina que fan vostès perquè la pressió fiscal a aquest poble sigui la mínima possible. De fet, sempre han apostat en moltes ocasions perquè sigui així. Nosaltres estem esperant la declaració d'intencions que també serà el pressupost. Esperem poder abstenir-nos al pressupost i això anirà en funció de si vostès també fan un esforç en aquest proper exercici, en aquest present exercici, d'eliminar partides que siguin totalment excloents per una part de la ciutadania. Si aconseguim que aquestes partides excloents, que amb tota la legitimitat en un altre moment potser estarien o estaven, podem dir, acompanyades d'una gran condescendència social, en aquests moments entenc que no podem anar per aquest camí. Per tant, ja els anuncio el nostre vot contrari en aquestes ordenances, esperant i emplaçant-los en que el pressupost, que suposo que serà el mes que ve, puguem, com a mínim, abstenir-nos perquè aquestes partides, que ben saben de les que estic parlant, no estan presents en el seu pressupost. Gràcies. Gràcies, senyor Sánchez. Senyora Lara. Bon vespre de nou. Mire, nosaltres comprenem la seva postura, que és una cosa molt difícil en aquest moment de pandèmia, poder conjugar, donar el millor servei a la ciutadania que es vol amb els recursos que estem. Però creiem, com el nostre company regidor, el senyor Sánchez, que no toca. No toca pujar perquè, encara sigui immensa, no solucionaria tots els problemes que tenim, que ja ho sabem nosaltres, poden ajudar però no completaria. I nosaltres no demanarem de baixar des de l'eu el tribut perquè seria populisme, no creiem, però no toca pujar-la que sigui d'aquesta manera. Nosaltres som un municipi sanejat, tenim romanents, encara ens queda alguns, i ara amb la suspensió de la regla de la despesa que es podem utilitzar. Sabem que la Diputació de Barcelona ha aportat uns quants diners i està previst aportar encara més per any, que l'Estat, a diferència de la Generalitat, ha anunciat que posarà
uns 3.000 milions d'euros a favor dels municipis, que representarà 60 euros per habitant, la qual cosa és una notícia que fa poc que s'han anat, però això es donarà, no sabem quan ens aportarà, però ens aportarà que 60 euros per habitant. S'ha de tenir en compte això. I després que Europa també té uns fons previstos pels municipis, que sí que és veritat que és per a infraestructura i digitalització, però això podrà fer que una part dels nostres pressupostos dedicats per a aquestes coses es poden destinar a ajudar la ciutadania. Per tot aquest motiu considerem que no és hora de, no toca pujar l'IBI, encara que sigui un 1,8%, em sembla que ha dit. I sobre les terrasses han fet una bonificació de 25%, que està molt bé, però jo sé d'alguns altres municipis que han fet una bonificació del 100%. Llavors, jo comprenc que facin de 25% per aquesta correlació, però és per dir-vos que altres municipis no han pujat els impostos, fan una bonificació del 100%, nosaltres seguim una mica conscients d'això, que la ciutadania no entendrà que nosaltres apugem l'IBI i donem menys bonificació que altres municipis. Per això el nostre vot, malauradament, estarà en contra. Senyora Casaramona. Bona nit, de nou. En primer lloc, voldria fer arribar tot el nostre escalf a totes les veïnes i veïns de Sant Quirze que estan patint qualsevol de les conseqüències de la Covid-19, tant sigui a nivell social, econòmic o sanitari. També voldria agrair una vegada més el suport dels tècnics de la casa d'aquest Ajuntament, que tant ens recolzen. Moltíssimes gràcies. En relació al punt de l'aprovació inicial de les ordenances fiscals de Sant Quirze, quan a la primera reunió d'ordenances vostès ens van demanar que féssim les aportacions del nostre grup i ja els vàrem dir que el nostre posicionament era del no, de no posar més pressió fiscal a la nostra ciutadania. Així de curt i ras. Però vostès què fan? Doncs passar el rodet de la seva majoria absoluta. I no escoltar a ningú. Sembla que se'ls hagin acabat les idees. La gent i els comerços del nostre poble necessiten tenir sortides, necessiten tenir uns líders polítics que donin sortida a la seva situació actual, que és molt dolenta. Saben que des de la PIMEC Comerç ens diuen que el 54% dels comerços encastats declaren que el que els ajudaria més seria rebaixar o l'excepció de tots els impostos, taxes o tributs? Aquest és el segon any consecutiu que vostès incrementen la pressió fiscal a la nostra ciutadania. Bé, al nostre poble. Doncs ara els preguntem, per què? Aquest Ajuntament està molt endeutat? Doncs no. Tenim un endeutament molt baix. Està en un 19%. Aquest Ajuntament ha fet grans inversions? No. Només cal veure com està el poble. Els seus equipaments esportius, els equipaments culturals, els espais per als nostres joves. Aquest Ajuntament fa temps que no puja els impostos. Doncs no, els va pujar l'any passat. Mirant 4 anys enrere, l'import mitjà de l'IBI d'un habitatge de Sant Quirze era de 502 euros. He agafat un import mig. I ara, després de 4 anys, el 2021, aquest habitatge de 502 euros ara en costarà 552 euros. 50 euros més que vostès agafen de les butxaques de les nostres famílies, que no són ni més ni menys que el 10% d'increment. Vostès creuen que els sous dels santquirzetencs i santquirzetenques pujaran un 10%? Jo no ho crec. Vostès creuen que aquest proper any milloraran, incrementaran els sous dels nostres veïns i veïnes? Jo no ho crec. Els nostres veïns i veïnes es mereixen un millor tracte. Que estem parlant del nostre poble i de la nostra gent. Però segueixo amb les preguntes. Creuen que tenim una pressió fiscal baixa i que cal equiparar-la amb la mitjana de Catalunya? Doncs no. Segons unes publicacions fetes, senyores i senyores del govern, a Sant Quirze tenim un percentatge de pressió fiscal de les més altes del nostre país, de Catalunya, evidentment. Tot i això, vostès castiguen a la ciutadania i més impostos. La nostra proposta aquí ara és que siguin agosarats i congelin la pujada de les taxes. O millor encara, vagin una mica més enllà i endeutin-se
per salvar la ciutadania del nostre poble. Que hi ha moltes llars que ho estan passant molt malament, molts comerços que demà potser no aixequen la persiana i moltes indústries que estan donant feina a molta gent d'aquí a Sant Quirze i també ho estan passant en situacions molt fortes. També estan passant molt malament tots els equipaments esportius i culturals, que ara, degut a la segona tancada, doncs encara empitjorarà la seva forma d'estar. Vostès ens demanen el nostre suport, però ja els avanço i els he dit, i òbviament amb el meu relat ja poden entendre que no els donarem pas el nostre suport, perquè nosaltres creiem que l'asfíxia de l'economia dels nostres amics quirzetenques, per poc que sigui de l'1,8%, vostès diuen, però sumem la de l'any passat, sisplau. Senyora alcaldessa, després de més de 20 anys que aquest Ajuntament potser ja no recorda quan va entrar a la política, però no em cansaré de fer-li memòria i repetir-li, la seva prioritat hauria de ser de contribuir a fer més fàcil el dia a dia dels ciutadans i de les ciutadanes del nostre poble. De treballar sense descans per generar oportunitats de futur i de mantenir el compromís insubornable amb el progrés i la justícia social. I fins aquí la meva intervenció. Gràcies. Bé, doncs ara anirem a la segona intervenció del senyor Brossa. Recordin que el ponent, a partir de la segona intervenció, té el temps il·limitat. Gràcies. Bé, moltes gràcies a tots per la intervenció. Comencem per Sant Quirze en Comú. Bàsicament, agrair la confiança i esperem que aquest any excepcional que també ens entra, que el puguem gestionar plegats i amb tot el que seguim fent la feina que plegats hem anat fent i posant instruments a l'abast de la ciutadania. En el cas de Ciutadans, el senyor Sánchez, que ens comentava o ens suggeria de no executar partides per fer estalvi, això s'ha fet. De fet, és cert que hi ha hagut partides que no hi ha hagut despesa. Són partides petites. El gruix de la cosa ve sobretot pel romanent que teníem l'any passat. Per tant, és molt interessant tancar en positiu els exercicis i tenir un romanent per poder fer servir, que l'Estat també el flexibilitzi. I, insisteixo, hi ha una despesa del voltant de 2 milions d'euros que s'ha fet extraordinàriament orientada amb el Covid per fer front a la pandèmia. Si voleu, podem aquí entrar una mica en detall, com bé saben, 500.000 d'euros pels concessionaris per l'Escola Bressol, per l'Escola de Música, pel complex esportiu municipal. Ara al ple d'abans, 350.000 euros per via pública, salut, adaptació d'espais, serveis socials. Tot això suma només aquestes dues modificacions més d'1 milió d'euros. El tema de 700.000 euros en programes d'ajut, que després ens hi referirem també, però 100.000 euros en vals. Ara s'estan preparant 88.000 euros per suport als comerços, ajuts a l'educació amb 25.000 euros als estudiants, 100.000 euros per ajuts a l'escola Bressol, 150.000 per ajuts amb lloguer, 200.000 euros d'increment del contracte de neteja. És a dir, tot això seria impossible i estic segurs que són dels ajuntaments on hem fet més esforç proporcionalment segur, i això és gràcies a tenir una bona salut econòmica i gràcies a fer una bona gestió, no tan sols ara, sinó els últims anys. Pensin que la gestió és tal acurada que esperem aquest any, encara no ho diem amb la boca petita, però esperem també poder seguir tancant en positiu. És a dir, la cosa va justa perquè aquest any ha sigut excepcional, però el nostre esforç és posar tot el diner al carrer per fer front a la pandèmia, per fer front a la recuperació que ens ha de venir i també per poder seguir tenint les finances sanejades per seguir actuant com ho seguim fent els propers anys. El senyor Sánchez s'ha referit a la taxa d'ocupació i mercats. Deia que la bonificació pot quedar curta i preguntava per si la llei ens permet fer-ho. La llei el que no ens permet era fer-ho aquest any, com a màxim un 25%, que és més o menys els mesos que va durar l'estat d'alarma. Sí que ens ho permet fer, òbviament, de cara a l'any vinent. L'esforç que hem fet amb aquestes ordenances és alt, és a dir, 65.000 euros pels paradistes del mercat de Can Torres, 11.000 euros per les terrasses pels restauradors, 75.000 euros que no es cobraran per les franges de protecció als veïns que viuen a prop del bosc i 85.000 euros, que és la bonificació estimada de l'IAE per donar suport a les empreses. Aquestes 4 bonificacions o beneficis sumen 236.000 euros, que és exactament el que puja l'IBI, no el que puja l'IBI al veïnat, el que puja l'IBI al veïnat i els 87 rebuts més grans que abans ja els hi hem comentat. Podríem fer una cosa més còmoda, dir, escolta,
aquí es congela l'IBI, aquí no passa res, i no fem aquestes bonificacions, tampoc en traiem cap, i qui dia passa any empeny. Però creiem que és important fer aquest esforç. El que sí que veiem, senyor Sánchez, que és una mica contradictori la seva posició de dir, escolti, no toquin l'IBI, no ens agrada que toquin l'IBI i, en canvi, vagin més enllà amb les modificacions. Si anem més enllà amb les modificacions, òbviament, per un equilibri pressupostari que haurem de tenir ara properament amb el pressupost, hauríem també de treure els ingressos d'algun altre lloc. El senyor Sánchez també recordava la frase del senyor Pujol de «això ara no toca», dir-los que nosaltres no fem això tan sols per quadrar el pressupost. Aquest increment de l'IBI, que estem parlant de 112.000 euros en un conjunt d'un pressupost de més de 20 milions, jo fins i tot els diria que és un increment ideològic. És a dir, els moments que estem vivint ara d'aquesta excepcionalitat, el que haurà de fer l'Estat, ja no els ajuntaments, és augmentar la capacitat fiscal. És a dir, tots els estats del món, quan entren en situacions de crisi, recapten més. I, per tant, el que ens acabarà passant possiblement, veurem com cauen ingressos. Què passa amb els ingressos relacionats amb la construcció? Què passa amb les transferències de l'Estat? Què passa amb molts altres ingressos que hem tingut i que ja vam veure què va passar a la passada crisi, que van anar a la baixa. Per tant, l'Estat i el conjunt de les administracions hauran d'augmentar la capacitat fiscal. L'IBI és un instrument molt potent perquè no són els veïns que viuen tan sols, són els propietaris del sòl que té Sant Quirze. I aquests són els que els demanem un petit esforç en el cas d'un 1,8% a la majoria i un 10% amb aquest específic. Per tant, aquest petit increment de l'IBI que els he comentat que és del tot redistributiu i que és prudent, respon també a un concepte ideològic d'augmentar la capacitat fiscal, que entenem que els propers anys la cosa pot ser que vagi cap aquí. Els hi posaré també un altre exemple que no hem debatut avui, però que també serà d'interès saber vostès què pensen, que és la taxa d'escombraries. Ara estem veient diferents capitals de comarca, municipis, que estan augmentant per sobre del 10% la taxa d'escombraries. El cànon de l'Agència de Residus en 4 anys augmentarà un 52%. S'està augmentant la fracció de la resta, els voluminosos. Hem fet avui una modificació pressupostària de més de 200.000 euros pel cànon de l'abocador i per més freqüències de recollida. Nosaltres a Sant Quirze estem recaptant el 45% del cost del servei i els propers anys aquest servei és creixent. Què hem de fer amb això? Com ho financem? És a dir, aquí hi ha debats ideològics i estratègics a nivell municipal que ens agradarien que vostès també aportessin la vostra visió, perquè les coses soles, òbviament, no es paguen. I per finalitzar amb el senyor Sánchez, només fer-li una petita reflexió. A part que amb l'IBI podríem dir, escolta, no toquem l'IBI i no fem aquestes 4 bonificacions o rebaixes que els he comentat, també podríem fer una altra cosa. D'aquests 2 milions que s'han posat al carrer per fer front a la pandèmia, podríem dir, escolta, en lloc de posar-ne 2 milions, en posem una miqueta més, baixem un petit 5% d'aquests 2 milions i ja tindríem els números fets. Però pensem que hem fet una feina agosarada, s'ha donat resposta a tot el que s'ha necessitat i hem pogut gestionar les coses d'una manera, entenc, digna i per donar servei a tota la ciutadania que ho ha necessitat. La senyora Linda Lara, el PSC, també ens deia que no toca, que no soluciona els problemes que tenim. No sé si ho soluciona o no del tot. El que sí que soluciona és que fa que les finances funcionin. Com insistia abans, totes aquestes modificacions, malgrat tot aquest esforç titànic que ha fet Sant Quirze, possiblement tanquem també aquest any en positiu i, per tant, això és molt interessant per poder seguir afrontant exercicis futurs amb èxit. Amb èxit també amb tota aquesta incertesa que tenim pel que respecta a l'Estat. La senyora Linda Lara ens deia que es suspendrà la regla de la despesa. Veurem quan es fa, en quins termes es fa, com es fa. El que sí que sabem de l'Estat és que aquest estiu, en ple mes d'agost, ens volia agafar els romanents de tresoreria als municipis. És a dir, per sort li van parar els peus, però l'Estat volia finançar-se amb els romanents municipals. Per tant, de l'Estat nosaltres només en podem fer que sospitar. 2 notícies recents. Llegia ahir que l'Estat, aquest govern socialista, augmentarà un 6,9%. Vostès s'esveren, senyors del PSC, per augmentar un 1,8% l'IBI, però no fan esment d'aquest 6,9% que s'augmentarà a la família que rep més recursos públics de l'Estat, que és la família borbònica. Avui l'Estat
per exemple, ha sortit la sentència de 1.350 milions d'euros que donarà als 3 grans bancs per compensar la indemnització del projecte Castor. Per tant, l'escepticisme que tenim nosaltres amb l'Estat és tota d'ajuda cap i l'última informació que teníem era que es volia quedar els nostres estalvis. Anàlogament, pel que respecta a la gestió d'aquests fons europeus de projectes que no sabem com funcionarà, que tampoc ho sap la Generalitat i que estem a l'expectativa de què passa. Si tinguéssim tota aquesta informació negre sobre blanc, segurament podríem fer els números d'una manera més fàcil, però creguin-me que és molt complex fer números quan Diputació va tard, Estat va amb la incertesa que va i és molt complicat fer les ordenances i els propis pressupostos. I finalment la senyora Linda Lara ens parlava també de les terrasses i deia que altres municipis no pugen impostos i bonifiquen el 100%. Jo no sé vostès aquí on viuen, els hi puc posar només 2 exemples. Generalitat de Catalunya, els hi recomano perquè és públic que facin l'exercici. Si seleccionen del capítol de l'1 al 9, la despesa, saben en què gastem més diners a casa nostra, a la Generalitat, a la nostra administració? La primera partida és deute públic, més de 10.000 milions d'euros, per sobre de salut i educació. Vostè abans deia que la seva prioritat és la salut i l'educació. Doncs si aquestes són les prioritats, la principal prioritat ha de ser tenir una administració sanejada i que funcioni i que el primer capítol no sigui el deute públic. I parlo de deute públic i no d'interessos del deute. La Generalitat de Catalunya gasta més de 1.200 milions l'any a pagar interessos, que és perquè es facin una idea el que gastem, el doble del que gastem amb recerca i universitats. Per tant, tenir unes finances malament ens provoca tenir una mala gestió, que és el que està passant a casa nostra. De fet, podem posar-los l'exemple de l'Ajuntament. És el que havia passat en aquest Ajuntament. Els que som aquí, alguns dels que som aquí, hem vist com aquest Ajuntament tancava els exercicis en èpoques de bonança amb estalvi net negatiu. És a dir, si les coses no funcionen, és molt difícil fer coses. No podem demanar de no pujar impostos i demanar bonificacions. Alguns ho fan, doncs que ho facin, que agafin aquest camí. El nostre camí, òbviament, no pot ser aquest perquè veiem què passa a nivell supramunicipal i veiem també, hem viscut l'experiència, malauradament, de què li ha passat a l'Ajuntament de Sant Quirze. I finalment, a Junts per Catalunya, la senyora Casarramona ha fet una intervenció amb molts titulars. La meva impressió quan la sentia era que no estàvem discutint les ordenances de Sant Quirze o que més enllà del que li plantegéssim vostè ja tenia una mica aquest guió escrit a la primera reunió d'ordenances, més enllà del que s'ha treballat i s'ha exposat, el guió ja estava escrit, però sí, si més no, comentar-li algunes coses que creiem que corregir-la, creiem, amb algunes coses per ajustar una mica a la realitat que creiem nosaltres. Ha parlat molt del comerç, només comentar que amb ajuts del comerç, amb els vals i amb els que estem preparant per ajudar les botigues són 188.000 euros i insisteixo el que els he anat dient. Si no tenim unes bones finances, si no tanquem en positiu, si no tenim uns bons números, aquest tipus de programes, òbviament, no es poden fer i això és el que ens demanen els comerciants, que els ajudem en temps de dificultat. Vostè deia que l'Ajuntament no estava endeutat i que el poble estava malament. Tot això són percepcions, que no està endeutat és una realitat i seguirem treballant per seguir reduint el deute. És a dir, com menys deute tinguem, més diners podrem posar a disposició de la ciutadania. Si ens hem d'endeutar per fer grans obres, grans inversions, com és el complex esportiu, ho farem, però l'objectiu, òbviament, no és endeutar-nos, entre altres coses, perquè no podem. És a dir, l'Ajuntament no pot generar dèficit, no és l'Estat que diu, escolta, ara m'endeuto i amb això que m'endeuto l'any que ve ja ho trobaré. No ho podem fer. És a dir, que si ho féssim o si agaféssim aquest camí, el que seria és que ens quedaríem bloquejats i no podríem donar respostes a la pròpia emergència. Vostè ha comentat un augment d'un 10%, crec recordar, ha parlat de 500 euros a 550, l'augment rebut mig, i això és una mica una distorsió, perquè pel veïnat l'augment ha sigut al voltant del 5-6% del rebut en 2 anys. El que augmenta més és perquè nosaltres sí que hem sigut agosarats i valents i amb aquests 87 rebuts de major import, és a dir, els industrials més grans,
els que tenen les oficines més grans i els comercials més grans, que vostès ja s'imaginarà qui té superfície comercial aquí a Sant Quirze, amb aquests els hi hem pujat més d'un 30% l'IBI en 2 anys i els hi hem pujat l'IAE l'any passat al màxim que ens permet la llei. És a dir, hem demanat l'esforç més majúscul, l'hem demanat a qui té més recursos. I això, senyora Casarramona, a vostè potser no li agrada, però amb aquest equip de govern és un camí que creiem que, sobretot, quan van tortes, és on hem de posar la càrrega fiscal, perquè, insisteixo, creiem fermament que ara cal aprofitar l'ocasió per augmentar la capacitat fiscal i no arruïnar les administracions, com passa a dia d'avui a la Generalitat de Catalunya, que hi ha anys que les pròpies agències de qualificació la qualifiquen en bo escombraria quan fan l'anàlisi econòmic de la nostra administració catalana. A nosaltres això no ens agrada i en aquest camí no ens hi trobarem. I una altra cosa que vostè ha dit, que tampoc creiem que s'ajusti a la realitat, és que diu que tenim una de les pressions fiscals més altes del país. El que passa a Sant Quirze, entenc que això ha volgut dir això, tenim uns cadastres alts perquè tenim uns habitatges que tenen uns imports més alts que altres municipis i si vostè agafa el que es paga per rebut de l'IBI en valor absolut, òbviament pot ser més alt que altres municipis. Però això és molt fàcil saber si la pressió fiscal és alta o baixa en el cas de l'IBI. És agafar el coeficient, el mínim està al 0,4 i el màxim està a l'1,1. Si estàs a prop al 0,75 seria la meitat. Per tant, si estàs per sota del 0,75 ets barat, si estàs per sobre del 0,75 ets car. En el cas de l'IBI general aquí a Sant Quirze el tenim al 0,5784,7. Per tant, bastant per sota del 0,75, que és la meitat, i més tocant el 0,4, que és el mínim. Per tant, aquí a Sant Quirze el coeficient de l'IBI és barat. El que és car, òbviament, pot ser el cadastre, perquè els cadastres són alts, però això no depèn, no ho qualificaria jo com per tenir en compte la pressió fiscal, sinó si els cadastres, si tu tens una cosa que val diners o un terreny que val diners, un terreny industrial que té un valor important, òbviament el que determina la pressió fiscal és el coeficient que li apliquis i no el valor que té l'immoble. I en el cas d'aquest 10% del d'oficines d'industrial i comercial més elevat, passa el mateix. 0,4 seria barat, 1,1 seria car, la meitat 0,75 i tenim el tipus al 0,75,9. És a dir, després de 2 increments de més d'un 30% durant 2 anys, hem aconseguit situar el tipus a la meitat, que creiem que és de justícia, és a dir, que com a mínim els IBIs, aquests 87 rebuts de més import, que els puguem situar a la meitat. No sé si els hi he respost a totes les intervencions, però espero que no m'hagi deixat res, qualsevol coseta doncs la podem comentar després. Gràcies, senyor Brossa. No sé si la senyora Valdret vol comentar alguna cosa, no? Senyor Sánchez. Jo només dir-li al senyor Brossa que ens ha contestat a diferents hem parlat a les diferents coses que li hem dit. El que passa que, bé, jo crec, senyor Brossa, i vostè crec que pot coincidir amb mi, que és possible no augmentar l'IBI i a la vegada fer bonificacions majors. És a dir, no és incompatible. L'altra cosa és que llavors això que tingui a veure amb el pressupost i amb què pugem o baixem. Però vull dir que no crec que sigui, diguéssim, que sigui una cosa o l'altra. D'acord? Això és la seva gestió, la seva proposta d'ordenances i amb això no hem de dir res més. Vull dir, tenen la legitimitat de fer-ho, però entenc que tot és possible, inclús el que vostè ha dit. És a dir, dels 2 milions i escaig dels que ens parlava, doncs, gastar-ne menys amb menys coses. Tot això és possible. Amb això nosaltres no ens hi posarem perquè és la seva proposta. Després, una de les coses que no ens ha contestat, que és pel que jo he començat la meva intervenció, sí que diu que no executaran partides per fer estalvi. Això ho sabem. De fet, algunes d'elles les han posat a ple, però li torno a preguntar. D'aquelles partides que no direm noms perquè ja és tard, no? Que vostè, com jo, sabem que no agraden a una part important dels veïns de Sant Quirze,
continuaran donant diners en aquestes entitats i que si poden decidir de manera clara i rotunda, si volen avui, però no cal que m'ho digui si no vol, jo l'espero a pressupostos, poden decidir no gastar res amb res que sigui partidista, com a mínim mentre duri aquesta situació no desitjada per ningú? És aquesta la pregunta. Crec que he sigut potser una mica més clar que abans, tot i que m'ha entès. Li torno a preguntar. I si la resposta, ja sigui ara o més endavant, s'ajusta a uns criteris de treballar tots, és a dir, que cada euro que hi hagi de despesa sigui gastat per aquest benefici entre tots per superar aquesta pandèmia, doncs ja li he avançat que l'abstenció quasi bé segur i, per què no, un vot favorable si tot el més acompanya pel que fa als pressupostos. Gràcies. Senyor Sánchez, senyora Lara. Vostè mateix diuen que sí que rebran més diners de la Diputació, només és que no saben quan arribaran perquè triguen molt. Bueno, pues jo considero que això, si arriben i es pot fer alguna cosa amb ells. En quant a les terrasses, jo no he dit que vostè bonifiqui més a les terrasses, només he dit que en altres municipis no pugen els impostos i fan el 100% de les terrasses. Cada municipi té les seves circumstàncies i això no vol dir que els municipis que fan això portin una mala gestió. No es pot prejutjar. Volen tancar en positiu. A mi em sembla molt bé, però tampoc passa res no tancar en positiu un any. Ens podem recuperar perquè, com vostè diu, som un municipi molt sanejats i segurament les ordenances del 2022 ja les veurem. Ara estem parlant de l'any 2021. Perquè si ja, després de tant de temps demanant la suspensió de la regla de despesa, podem aprofitar-la. L'Estat, és veritat, vostè diu que a juny van voler treure els diners del municipi. Jo no estic d'acord. No, va ser una proposta i era una opció que donava als municipis, no era obligatòria. I l'Estat, davant la situació que ha passat, ha escoltat i ha demanat permís i autorització a Europa per poder suspendre aquesta regla de la despesa. Perquè abans no la tenia aquesta autorització. I per això va fer aquesta proposta. Hem de ser conscients d'això, però és que, a més, que unes entitats, uns municipis, unes autonomies o un estat puja els impostos no ha de ser motiu perquè nosaltres fem el mateix. Nosaltres estem a Sant Quirze i jo me'n limito a Sant Quirze del Vallès, per suposat. I penso en la ciutadania i crec que l'IBI, encara que sigui una quantitat minsa, no és adient pujar-lo almenys a l'any 2021. El 2022 ja mirarem les ordenances fiscals. I ja està. No podem decidir. Volem treballar tots plegats per fer-ho molt millor, però sobretot per fer un Sant Quirze millor. I jo estic disposat a treballar, però jo tinc aquest punt de vista, tenim el nostre partit aquest punt de vista perquè considerem que no és adient aquest any pujar l'IBI. Tenim altres recursos, aprofitem aquest any els altres recursos i el proper any, per la propera ordenança, treballem i mirem el que ha passat. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Lara. Senyora Casaramona. Sí, bon vespre. Només volia fer dues apreciacions que no voldria pas que les meves paraules, que ha dit el senyor Brossa. Miri, és ben clar que el meu guió no estava escrit, l'he escrit arrel de les reunions que he anat a ordenances. Ara, si vostè vol dir aquí que el meu guió estava prou clar i prou escrit i que el podia haver dit aquí o la xinxinava, doncs, això és el seu problema, senyor Brossa. I després una altra cosa que volia puntualitzar, a mi, el que vostè diu, vostè li deu agradar potser que no pugem l'impost a un centre comercial molt gran. No, escolti'm, a mi el que m'agrada és que Sant Quirze se'n vegi beneficiat i el que no m'agrada, que quedi clar, és que pugin la pressió fiscal de la nostra ciutadania. Això, sisplau, senyor Brossa, amb les seves paraules de maquillar, no. Moltes gràcies i fins aquí.
Gràcies, senyora Casarola. Senyor Rosa. Sí, bé, comencem per Ciutadans, que només dues cosetes m'he notat ara, senyor Sánchez, que parlava de l'IBI, contraposar l'IBI respecte a les bonificacions, que no està contraposat i estic d'acord. Hi ha marge per fer coses, però òbviament que tot és possible i el que nosaltres li plantegem són aquestes ordenances que insisteixo, amb l'augment de l'IBI que es carrega sobre aquests 87 rebuts en aquest tram específic ens permet fer aquestes 4 bonificacions que després permet bonificar el conjunt de les empreses a través de l'IAE, permet no aplicar les franges de protecció, permet bonificar els mercadets i a les terrasses. És a dir, podríem fer d'una altra manera, segur, però nosaltres hem triat aquesta fruit també de les converses amb molts col·lectius. Això no és discrecional, sinó que són reunions amb molta gent, són moltes hores de dedicació per arribar a fer una cosa que pugui ser el màxim d'equànim i respongui a la situació actual. Per exemple, els mercadistes de Can Torres han patit un greuge, que els han canviat de lloc, que tenint l'Ajuntament de Sabadell els hi ha baixat les vendes, l'Ajuntament de Sabadell els hi ha baixat més la taxa que nosaltres i, per tant, hem de donar resposta també a que les coses funcionin amb equitat amb tots els col·lectius i no són bonificacions arbitràries, però sí que preferim fer aquest petit increment a l'IBI per donar aquestes bonificacions. Ho podríem fer d'una altra manera, però hem triat aquesta. I respecte al que diu que no li he contestat, senyor Sánchez, pel que he interpretat, no sé si es referia a la quota que paguem a l'AMI, a l'Associació de Municipis per la Independència. Ara ho he mirat i són 1.487 euros. Tots els euros, òbviament, són importants, però amb aquests euros sols no farem front a la pandèmia. El que sí farem front és a la situació que està patint el país de persecució, que tenim gent detinguda, gent a l'exili. De fet, ahir teníem la Guàrdia Civil a casa d'un veí d'aquí Sant Quirze. Per tant, seguirem pagant aquesta quota mentre el veïnat de Sant Quirze i mentre la situació que està patint l'independentisme segueixi malauradament amb aquesta repressió de l'Estat. La senyora Linda Lara, per part del PSC, ens deia que de la Diputació arribaran més diners, així ho esperem. En tot cas, estan arribant tard i més tard que altres diputacions gestionades per altres partits, però notem molta incertesa perquè són les administracions supramunicipals com és la Diputació i el propi Estat, que té noms i cognoms amb tot el que notem la incertesa, amb l'Estat, amb l'ús del romanent, amb la flexibilització o no dels nostres diners, com els podem aplicar, amb els fons europeus, què és el que passarà, i amb la Diputació que els programes estan arribant tard. També la senyora Lara insistia en que altres no pugen impostos i fan beneficis a les terrasses. Jo aquí ens agradaria fer una reflexió general. Això, òbviament, segurament, com deia el senyor Sánchez, és possible fer-ho, però el que també és possible és que no es compleixi una altra cosa. És a dir, hi ha una regla matemàtica molt senzilla. Ingressos menys despeses menys amortitzacions és igual a resultat. I si tu vols que el resultat sigui positiu, els ingressos han de ser positius a les despeses i a les amortitzacions, és a dir, a la part d'inversió planificada. Si això no és així, tens un resultat negatiu. La senyora Linda afegia, no passa res tancar un any amb negatiu. Senyora Linda Lara, sí que passa. Si tanquem amb negatiu, no podríem fer ús del romanent de tresoreria. És a dir, la modificació que hem fet avui de 345.000 euros per posar més diners a les escombraries, per posar més diners al material, per posar més diners a ajudes de benestar social. Si haguéssim tancat l'exercici en negatiu, no ho hauríem pogut fer. Però no tan sols això. Si no paguem en 30 dies, ho hem de fer amb un informe negatiu a l'interventor. Quan ho fem, aquestes modificacions han d'anar destinades a uns àmbits concrets i hem de justificar que aquells àmbits que va és beneficiós per Sant Quirze. És a dir, està molt limitat quan fem modificacions pressupostàries i on posem els diners quan hem de fer usos del romanent. Per tant, el que hem de fer com a municipi nosaltres és mirar de complir-ho, pagar en 30 dies, tancar en positiu, és a dir, mirar de fer-ho com millor sigui possible precisament per poder fer ús d'aquests diners. I sí que passa si tanquem en negatiu, és que no podríem fer ús del romanent, per tant, no hauríem pogut fer front a la pandèmia o no sé, no m'imagino altres municipis com ho han hagut de gestionar. Bé, sí que ho sé, sense fer programes d'ajuts, sense compensar
als concessionaris i sense fer pràcticament res. I només també un comentari que comentava vostè sobre l'autorització d'Europa, que l'Estat està negociant amb Europa i de més, només fer-li un petit matís a l'Estat quan el que ens va fer els ajuntaments, a Europa el que li imposa a l'Estat quan li dona diners és el límit del dèficit i diu, mira, escolta, estat espanyol, tu en funció del teu PIB et pots gastar més del que ingresses amb aquest marge. I això és el que pacta normalment l'Estat amb Europa. Quin és el límit del dèficit en funció dels diners que Europa li dona. Però després, com es trasllada aquest dèficit al conjunt de les administracions és discrecionalitat de l'Estat. I el que fa l'Estat, o el que va fer i segueix fent, diu ajuntaments, 0. El teu dèficit ha de ser 0, és a dir, has de tancar en positiu, tot perfecte. Administracions autonòmiques, 3/4 del mateix. Els va donar una miqueta de dèficit, ara ja el tenen a pràcticament 0. I qui es queda tot el dèficit? L'Estat. Per tant, el que fa l'Estat, com que és el que mando i ordeno i negocia amb Europa, diu, escolta, les altres administracions totes a 0 i tot el dèficit que dona Europa me'l quedo jo, que jo, Estat, sí que puc tancar en negatiu. Per tant, això és una mica, quan l'Estat negocia amb Europa, pels ajuntaments no en depèn massa cosa, perquè seguim amb el dèficit 0 perquè l'Estat el reparteix així. I només un comentari a la senyora Casarramona que deia que no li agrada que pugin la pressió fiscal a la ciutadania. Aquí segurament, senyora Casarramona, no ens hi trobarem. A nosaltres no és un fet de pujar la pressió fiscal a la ciutadania, sinó és un fet de tenir uns serveis públics, unes administracions públiques fortes per tenir uns serveis públics forts. Quan això no passa, com els he recordat a la Generalitat de Catalunya, la primera partida és el deute i el retorn del deute per sobre de la partida de salut en un any de pandèmia. És a dir, imagini-se què passa quan les administracions no són fortes. Perquè les administracions siguin fortes, cal un augment de la capacitat fiscal. I això es tradueix amb tot allò que mou diners, és a dir, veïns, empreses, treballadors, tot allò que mou diners, si tu fas una capacitat fiscal que sigui justa, òbviament, i tens uns bons ingressos, pots tenir uns serveis públics forts. Quan això no passa, doncs és un altre escenari que l'altre dia la senyora Borràs ens deia que el que cal és endeutar l'Estat i no la gent. És un camí que si agafa continuïtat, veurem com tenim les administracions d'aquí uns anys i veurem com els nostres fills tenen les administracions més endeutades de la història. Això és un camí a seguir, doncs pot ser, a alguns els hi pot agradar, però a nosaltres ens agrada uns serveis públics forts i, per tant, del que a nosaltres depèn, que és l'administració local, que tanqui en positiu, que tingui com menys deute millor, que els qui puguin pagar més, que paguin més, que el veïnat pagui en funció d'allò que té, que en el cas de Sant Quirze l'IBI està bastant per sota del que podria estar i que tot això s'inverteixi el màxim de bé possible per no tan sols per fer front a les pandèmies, sinó per tenir un poble ordenat, agradable i amb uns serveis potents. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Brossa. No sé si algú vol fer servir l'ús de l'última rèplica. No? Doncs miri, jo abans d'acabar... Perdoni, senyora Lara. Que volia apretar amb la mà per dir... Només que quan he dit que podia, com es diu, resultar negatiu, volia dir que es podia endeutar una mica fins que arribés el diners de la Diputació. És una aclaració. I de la resta, òbviament, pot fer tots els matisos que vol, però jo també podria fer matisos, però no cal. Això són uns altres conceptes que parlem de municipi només. I una altra cosa és que de les terrasses, bueno, jo no he dit res de les terrasses, només va ser un comentari. Bueno, ja està. Bé, doncs, si ara sí que ja no hi ha ningú més que vulgui fer cap intervenció, faré ús de la paraula de la presidència. En aquest cas és per fer diferents aclariments o per senzillament fer arribar allò que creiem també com a equip de govern. Primer, agrair molt i moltíssim al senyor Brossa la seva explicació ben clara i ben meridiana de les necessitats d'aquest moment i de la gestió d'un pressupost. Poques vegades tenim regidors que siguin capaços d'entendre com es gestiona, com funciona la regla de despesa. És difícil i complicat. En aquest cas tenim algú que ho sap, ho fa, ho té clar i que a més ho sap explicar bé. Per tant, li agraeixo enormement.
perquè és molt difícil fer el que ha fet avui i explicar-ho en tan poca estona. L'altre, com ha dit ell, agrair als companys tècnics les hores, perquè són moltes, les dedicacions, els canvis d'agenda que a vegades els hi provoquem amb els canvis d'agenda dels regidors, per tant, agrair-los. Encara ens queda el segon round, que és el pressupost. Moltes gràcies i paciència, que serem diligents, els regidors i regidores, i intentarem fer-ho més fàcil per vostès. I l'altre és demanar també fer un agraïment, fer arribar un agraïment immens a la gent que sí que entendrà el que estem fent i a la gent que no estem disposats a explicar-ho fins a quedar-nos sense veu. En aquests moments que la nostra societat, com deia la senyora Casaramon, que entenc que és un compromís i un sentiment que tenim tots 17, i els companys tècnics ho tinc molt clar perquè ho hem expressat moltes vegades, que és sumament dolorós veure com les persones primer perden la salut i la vida, això és el més dolorós de tot perquè és irreparable, però després ens anem a les situacions econòmiques múltiples i diverses. Mirin, de la gent que estem asseguts aquí al ple, uns quants, de tots no els hi conec la vida i tampoc no n'haig de fer res, però els que estem a govern, uns quants depenem d'aixecar cada dia una persiana. Cada dia. I d'aquesta persiana que s'aixeca, cada dia en depenen d'altres famílies que fa anys i panys que treballen amb nosaltres. I els hi dic amb tota la sinceritat, la ciutadania em coneix i no me n'estic mai d'explicar, no m'ha fet mai cap vergonya, em sento sumament orgullosa de l'esforç que ha fet la meva família i ha fet moltíssima gent d'aquest poble per apostar tot allò que té, perquè a més els petits empresaris, els comerciants petits, la gent que cada dia aixeca una persiana, fem allò tan mal fet de posar el patrimoni enmig de l'empresa i, per tant, tot allò que té, aquestes persones ho tenen en aquests moments penjant d'un fil. D'un fil que necessita del repartiment de la riquesa dels altres per aguantar-se dret. D'un fil que necessita que hi anem a comprar, que els hi siguem fidels, que ens anem a fer el tallat, que anem a buscar-hi el pa, que hi militem cada dia, tots els dies de l'any, ara més que mai. Això és un crit, una apel·lació, una demanda, una necessitat. I per fer això ho hem de traslladar amb recursos públics a tothom. Hem de fer campanyes atractives. Estan lluitant amb el pitjor dels enemics, que és la globalització i el fet de poder comprar a través d'internet qualsevol cosa. Enmig de la pandèmia, quan ningú voltava pel carrer, veiem furgonetes de grans magatzems i de grans plataformes arribant repartint el que fos. La tristesa t'omplia, perquè ens ostres, com pot ser que la gent no sàpiga que la botiga d'aquí al costat, que està oberta, que està fent el que pot, està aguantant. Per tant, que ens expliquin a nosaltres què és la pressió fiscal quan molts de nosaltres tenim els negocis a punts de caure. Miri, ens ho poden explicar, però els hi ben asseguro que ens podem mirar als ulls de qualsevol dels veïns que ens ho diran i ens entendrem molt més que qualsevol altra persona que en aquests moments no té tot el seu patrimoni compromès. I no només el patrimoni, sinó la dignitat, el fet de poder viure dignament del treball que estàs fent. Per tant, comparteixo amb vostès la sensació, però no em donin lliçons perquè les tinc molt clares. 37 anys treballant a Sant Quirze només per això. Per tant, aquesta setmana m'he reunit ja amb 3 col·lectius diferents de botiguers, d'empresaris que estan patint. Demà ens tornem a reunir. Els estem acompanyant en qualsevol de les demandes que ens demanen. Avui n'ha sorgit una altra, una proposta genial de les centres d'estètica. La tècnica jo els hem dit que sí, encara no hem pogut traslladar ni a la cap d'àrea del servei ni al cap d'àrea perquè ha estat al migdia i no els he pogut traslladar. Això vol dir una mica més de forat en aquest pressupost de l'any vinent. I els hem dit que sí perquè estan desesperats. I la nostra obligació és acompanyar aquesta desesperació i posar-hi suport. I no podem fer de cap altra manera com el que tenim, amb els recursos que podem generar. No podem esperar que la Diputació decideixi si cedeix diners a l'ordinari o a les inversions. Si vostè em parla de 60 euros per l'import, cada dia que hem fet un càlcul ràpid i entenem que potser ens està parlant de les meses de concertació, que és un fet que cada any passa, que cada mandat passa, i que haurien d'haver passat ja fa un any i que estan passant un any més tard i que just avui, demà, és l'últim dia per presentar-les, l'Ajuntament ja les té presentades les sol·licituds. I què hem fet? Hem presentat projectes que estan fets i tancats i la compra dels pisos perquè com que ens han dit que com més aviat ho presentem en factura serà més ràpid i invers, doncs des d'Economia s'ha estimat que millor que presentéssim els projectes que han fet enguany que sobrepassen els 900.000 euros que ens atorguen. Després ens atorguen 240.000 euros, els únics que ens atorguen lliures, però no, evidentment, ni pel capítol 2, ni pel 4, ni pel 3, ni per l'1, ni pel 9, per inversions. I per tant, ja ho hem fet, això ja ho estem fent. Què més farà la Diputació? No ho sabem. Això ho hem dit 1000 vegades, ens hem quedat sense veu explicant-los a les reunions. Aquestes reunions de treball que fem amb tota la il·lusió, amb tota la voluntat de rebre inputs i que no n'hem rebut ni un. Només un grup ens va contestar
dient no estem d'acord, en aquest cas el grup del PSC, dient no estem d'acord amb la puja de l'IBI. Ens hem esperat fins al darrer dia. La senyora Valdric es va disculpar perquè estava passant una situació familiar, però la resta ni asa ni bèstia. Així no es treballa, i menys quan estem buscant un consens conjunt. La valentia que ha mostrat Sant Quirze en Comú és infinita. Són els únics que entenen el que és el procés d'acompanyament dels veïns i veïnes. L'altre és un populisme absolut i barat. Tots tenim compromís amb els veïns, tots respectem les persones que estan patint molt. Clar que sí, però vergonya em faria a mi rebre un veí i dir-li, mira, saps què, ho sento molt, però no he tingut els nassos de pujar uns impostos i ara saps què passa? Que no tenim més recursos per donar-vos. El capítol 4 està ratllant la proposta que portem al 1.200.000 euros. Partim de gairebé 500.000 euros més que l'any passat, uns 400.000. Quan veuran el pressupost es sorprendran, com deia el senyor Sánchez, si tot el pressupost vostè pot tornar per una proposta de l'AMI, escolti, doncs miri, la política fa uns forats amb gent superinteressant perquè vostè és una persona intel·ligent, compromesa, i ho sé perfectament, i socialment molt compromesa i que pateix molt pels veïns perquè aquests 20 anys, aquests 17 anys que portem de companys de consistori m'han portat a respectar-lo moltíssim. I no m'ho vesteixi així, vesteixi-m'ho d'una altra manera. És a dir, és molt difícil, tant per vostès com per nosaltres, arribar avui a aquest ple. És un dels plens més difícils que he fet a la meva vida. Un dels plens més complicats. No pel que havia d'explicar a la ciutadania, no tenim cap por, som valents i, bueno, ja dic, gastarem la veu fins que no ens en quedi. És més difícil perquè sabíem perfectament des del minut 1, des de la primera reunió al juliol, de les seves actituds, ja vam entendre que no estaven disposats a passar-hi perquè algú va dir jo en aquesta foto no m'hi trobaré. I per tant, ja sabíem que en aquesta foto no els trobaríem. Però hem estat acostant fins a arribar a portar un ple extraordinari i urgent, hem estat acostant fins a l'última hora a veure si maduraven, creixien i es feien responsables, perquè vostès no se n'estan de presentar mocions en les que demanen que invertim diners en projectes. Quins diners? Quins diners? Els que hem de deixar de donar de suport a projectes econòmics, quins diners? Això és molt gratuït. Saben perfectament perquè tenen totes les dades, nivell d'execució del pressupost, pressupost d'ingressos, previsió d'ingressos, previsió de davallada d'ingressos. Saben perfectament els números d'aquest Ajuntament, més que mai. I no es mullen. Fan demagògia. Doncs, bueno, nosaltres cremem cartutxos molt grans, cremarem veu, cremarem confiances, les intentarem recuperar de qui vostès els hagi bufat a l'orella de que som uns demagogs i que... No, miri, escolti, quan portem la proposta de pressupostos i vegin que les entitats no perden suport econòmic, el senyor Casaramon ens deia, les entitats esportives i les culturals, doncs sí, perquè les entitats esportives i culturals mantinguin els ingressos que estan perdent i que puguin continuar fent activitats, s'ha d'apostar per elles. Les escoles, només la neteja dels centres escolars, els hem repetit fins a l'avorriment, costa 250.000 euros en un any. Ho està assumint l'Ajuntament, que som tots nosaltres. L'Ajuntament no és ningú, no és un ens. En aquest cas, a mi em toca representar-lo jurídicament quan necessita una persona perquè és qui el presideix, qui el representa, però som tots nosaltres, som una assemblea de veïns, som els seus representants. I el que no podem fer 17 persones que no tinguin prou capacitat de voler-se enfrontar a una situació no popular és dir-li a la resta de veïns que s'han acabat els recursos i que aquí no ens en sortim i que m'hi sento molt però no en tenim més. El capítol 4 és un capítol voluntari i nosaltres hem triat voluntàriament que creixi i que vagi creixent. L'hem fet créixer molt. Quan portem la proposta de pressupost es sorprendran els darrers anys com ha crescut aquest pressupost. Ho vam fer de la mà de la iniciativa i, com els deia el senyor Brossa, esperem i desitgem compartir els projectes perquè sovint hi ha moltes més coses que ens acosten ideològicament, sobretot en gestió i amb acompanyament econòmic, que no pas ens separen amb iniciativa. Per tant, i en aquest moment ara Sant Quirze en Comú. Per què? Perquè parlem el mateix idioma, perquè som capaços d'entendre la visió. Hem baixat deute i vostès ens deien vostès són els millors, com ens ho deien allò, els millors més obeeixen al senyor Montoro i fan cas al govern espanyol. Doncs sí, hem baixat tant el deute que per sort el capítol 3 i 4 estan tan per sota que aquests diners els podem destinar al 2 i s'afecta menys i tenim menys necessitat de pressió fiscal. Perquè l'hem abaixat tant el deute, estem deixant de pagar per una banda, doncs, miri, si ho trobo, hem deixat de pagar
per despeses financeres pagàvem 355.000 euros el 2014 i ara estem pagant, el 2021 pagarem 95.000. I per passius financers pagàvem 1.700.000 euros el 2014 i aquest 2021 pagarem 491.000 euros. Tots aquests diners van directe a alimentar els altres capítols, perquè no surten, són diners d'ordinari i s'hi han de posar. Vostès saben que no ens podem endeutar per l'ordinari, no podem demanar diners per pagar el capítol 1, ni el 2, ni el 4. La llei ho diu. Evidentment, el primer cop que tornem a parlar de pressupostos, el tresorer de l'Ajuntament, que té una paciència infinita, ens torna a recordar sempre quins capítols alimenten i quins altres, quins són els ingressos, perquè així ens en recordem tot de què és el que podem moure o no. La regla de despesa descreixerà, sí o no, o quan, o de quina manera, no ho sabem, però el pressupost l'hem de fer avui. El senyor interventor mai ens firmarà un informe de pressupost equilibrat si les partides posen uns diners no estan justificades de com entraran i de quina administració seran. No, mira, posa'm aquí 1 milió que em va bé. Ni ens acceptarà un informe que ho digui, perquè ja hem passat aquesta experiència. Hem tancat els pressupostos en negatiu en altres moments. I com que aquesta experiència l'hem passat, ara els interventors són molt més severs amb coses que no són entrada i ho fan bé. Perquè si no, ara mateix, l'única administració que està sanejada, que són els municipis, no estarien ajudant la ciutadania, perquè és l'única que està fent ajudes directes a la ciutadania. Què els vull dir tot això? Sí, és un dia difícil i un dia complicat, però no pas pel que direm, perquè som capaços d'explicar-ho de manera transparent i clara, sinó perquè sabíem de les seves actituds i voluntats. I no ens han decebut en cap moment. Lamentablement, han anat a parar on pensaven que anirien des del mes de juliol que els hi estem esperant. Tot i que els hi hem donat 6 ocasions diferents de canviar d'opinió. Bé, aquesta és la nostra proposta. Sí, és veritat, algú l'ha de decidir, algú ha de comandar aquest vaixell i els hi ben asseguro, els hi retorno la veritat, aquí, en aquest equip de govern, només en aquest equip de govern, hi ha 4 persones que tenen empresa, petita, i que aixequen la persiana cada dia. I ho saben perfectament el que està passant, amb la seva pròpia vida. Per tant, podem posar-nos al costat de qualsevol veí perquè ens entendrem perfectament. Dit això, passem a votació. Entenc que no cal passar perquè tothom ha manifestat el seu vot, perdoneu. Aquesta proposta inicial d'ordenances queda aprovada amb el vot a favor de Sant Quirze en Comú i de Junts per Sant Quirze i els vots en contra del Partit Socialista, de Ciutadans i de Junts per Cat. I deixem aquí el ple. Moltes gràcies un cop més a la companya de Sant Quirze en Comú i a tots els companys i bon vespre i fins demà. Bon vespre. Bon vespre a tothom. Bon vespre. Adéu. Bona nit. Bon dia. Bona nit.